En 6 mesos hem estalviat un 24% la despesa de llum. La darrera factura de maig s'estalvia del 26%. I per tant, nosaltres tenim aquesta previsió de que s'estalvi s'anirà incrementant. Què significa això? Estalviar prop d'un milió d'euros en 6 mesos. De doblers que no s'anaven a serveis directes als ciutadans. Com també pagant bé, el nou concurs que hem adjudicat en temes de subministrament de combustibles per mòbil municipal permet un descompte del 5% respecte a el que estaven gastant l'any passat. Són prop de 100.000 euros més que s'estalvien els ciutadans. També aprovam la pròrroga d'un servei, el Servei d'Integració i Atenció a les Persones Discapacitades per un període de 12 mesos, des de 1 d'agost del 2014 fins 1 d'agost del 2015, nosaltres mantenim el compromís de tots aquells serveis que, teòricament, per llei de racionalització, no són competència municipal i que a poc a poc s'han d'anar passant a la comunitat autònoma, nosaltres mantenim el compromís de que ho mantindrem nosaltres fins que la comunitat autònoma els assumesqui o firmin un conveni en l'Ajuntament de Palma. Nosaltres ens vam trobar amb una societat totalment quebrada, Carnilla, que la vàrem haver de dissoldre i que vàrem modificar el que era la gestió que s'estava fent per part tant del govern com de l'Ajuntament de Palma, la gestió que s'estava fent directa d'aquest escorxador, la iniciativa privada, les associacions de pagesos i també les associacions dels mercats municipals ens varen demanar exigir no tancar l'escorxador de Palma de gestió, també que està encerrant, això va ser una decisió que es va prendre l'any 2012, està resultant amb èxit, en tant d'èxit que ni tan sols s'han de fer han de donar tota la subvenció a l'empresa perquè ha aconseguit reduir molt les pèrdues.